mai en directe, Mariajo. Estem a primer divendres d'agost i allí la faena no para, eh? No, el treball no pot parar, no para, de fet, al llarg de tot l'any i menys encara en esta setmana. Encara que sí que se substitueixen i en lloc, allò habitual, en lloc de veure treballadors així treballant en el vestuari, allò habitual igual seria veure públic que ve a replegar les seues entrades perquè avui és el primer dia que ixen a la venda. Però com estan a la venda per internet, això ha donat molta comoditat i ha eliminat molt ixes cues. La gent que sàpiga que encara es pot vindre, encara queden entrades disponibles per al misteri. Té un aforament de 1.038 espectadors cada dia poden vindre a la Basílica de Santa Maria i tenen entrades a partir de 7 euros. Els dies 11, 12 i 13 són els dies que es paga entrada. Per als assajos generals, 11 i 12 les entrades van des dels 7 fins als 41 euros i el següent dia, el dia 13, van des dels 8 fins als 56. Un preu assequible per a veure i disfrutar del que és un dels nostres patrimonis oral i material de la humanitat. De totes formes, si algú s'acosta a la Casa de la Festa, què es trobarà en dies com estes? Pues part de l'equip de vestuari, de sastreria, com Adela i Maria Isabel, treballant, no sé si es podran atendre perquè estan treballant, i de valent. A mi m'agradaria que me contareu, Maria Isabel, part del vostre equip, perquè sé que sou en total 9 persones, a què es dediqueu estos dies? Ja sé que és un no parar, però conteu-nos un poquet per a que la gent se faci una idea. En l'última fase que estem, pues és qüestió de vestuari. Però anteriorment ha sigut l'oripell, els adornos dels aparatos, que... L'oripell és el que cau en la coronació. No, això és la pluja. Els aparatos van adornats primer en tot l'oripell, que tot això són teles, i hi ha 2 persones dedicades a elles, vamos, al complet. Mariajo, sencer. Dis-me, Laura. Imagina que les teles fresquetes no seran, no? Perquè 14 i 15 d'agost la cosa apretarà. Com duen la calor en este vestuari. Molta. I els actors com ho duen, els cantors? Ui, els pobres sí que... Jo crec que canten també per la calor que passen. Per el sacrifici, no? El sacrifici que fan. Sí, perquè molts lleven els abrigos. Que gràcia. I a més de vosaltres depèn també, passeu la revista final. Jo veig així part dels complements. Per exemple, estic veient així les claus de Sant Pere, vosaltres sou les que doneu l'última paraula abans de que... El llibre, sí. Vosaltres és que, vamos, com en tota, vamos, actuació de representació, hay que vestir-los. I hay que posar-li cinturons, de qüestió de coll, i tot. I més memòria tenen elles que els mateixos cantors. De totes maneres, n'hi ha una altra part també imprescindible del misteri. Anem a passar per casa. Igual que el vestuari, la perruqueria és totalment imprescindible. I d'això s'encarrega Daniel. Mira quants cabets s'encarrega de pentinar. A mi m'agradaria que ens contares, Daniel, com és el manteniment d'aquestes perruques. Pues la veritat és que és un manteniment que ens preocupem d'elles en l'última etapa de la preparació del misteri, 2 o 3 setmanes antes, ja ens posem a preparar-les, totes les acondicionem. Com veu aquí, ara en aquest moment, lleven un producte aplicat especial, que nosaltres, sí, se ho lleva, aquestes concretament ja estan cepillades, però... I a més, si les toquem és que estan més suaus que el meu monyo, Daniel? Tindré que passar per la teva perruqueria. És que es tenim que cuidar molt, els pobrets. Perquè patixen, Així tenim les barbes i els bigots, no només tenen la perruca, també les barbes i els bigots, i se patixa ahí baix, Es que hay que añadir al tema de les peluques y las barbes y exactos y todo lo que tienen que llevar posat i tot el que tenen que llevar fet. Molt bé, moltes gràcies de totes formes. És un sacrifici que paga la pena i que podrem veure a partir del dia 11 que comencen els assajos generals.